Padrí, conta'm aquesta història teva. No me contis res que surti en els llibres. Conta'm de quan te ficaves dins el bosc a cercar nins perduts, a enfilar perills indignes, de quan ses besades no eren taronges i el foc era negre, com sortint d'entre ses dents d'un monstre al vespre. Padrí, tu, de quin color eres? Quina arma més que les teves paraules portaves de baix sa llengua? Què en saps de sa mort més que de sa teva? Las tapias del cementerio tienen una enciclopedia con nombres que tus nietos no estudian y huele a frío en esta madrugada, en donde balas cortan, no penetran las carnes porque el corte es imborrable y los agujeros se tapan con mentiras. Abuelo, yo quiero saber cuántos lobos cazaste, cuántas niñas se quedaron sin padre, cuántas estrellas te vieron cantar por última vez, cuánta sangre bajo todo este cemento. Eso no lo sabremos ni nosotros. Abuelo, quiero saber de qué color llevabas la pistola. Cómo suena la bala al otro lado, cómo suena la bala bajo el agua, cómo suena el eco de una bala en una cueva. Es así como se pintan las paredes, ¿verdad? Dime, abuelo, ¿de qué color eras tú? Dime, por favor, que eras del color de la hierba cuando se pone el sol. Conta'm, padrí, com ses ufaus podien més amb ses idees que ses persones, que la lluna a vegades me fa senyals i no sé si ets tu que me vols dir qualque cosa. Les formigues t'estimen. I jo també. Però digue'm, per favor. Dus un ocí gros i negre dins aquesta ànima teva. Puc contar la teva història sense vergonya. Digue'm, padrí, que és més fàcil dejar morirse de pena o saludar a la víctima des del palco de honor. I llavors, què farem? No xerrarem, no sabrem, no voldrem saber. I de quin color sou? Digues, padrí, de quin color sou? Mira, nina, te contaré lo just i necessari. Ho vàrem perdre tot. Després de molt de temps sense pa, vàrem deixar de tenir fam i ses mans buides mos vàrem posar un fusell per matar els nostres germans. Ho vàrem perdre tot, no quan no teníem res, sinó quan vàrem perdre el seny.